Per evitar mals majors és necessari educar en el respecte i la convivència. En els centres escolars, per exemple, agafa força la figura dels mediadors. Són estudiants formats del mateix centre que ajuden els companys a ser més dialogants. L'Institut Palmasà, Josep Sureda i Blanes, ja en té 15. Aquest podria ser un dia qualsevol en un institut qualsevol, on la convivència pacífica pot alterar-se per petits enfrontaments entre els estudiants. Si no es tracta aviat, les disputes es traslladen a l'aula i estorben als professors. Des de fa 3 anys, l'Institut Josep Sureda i Blanes aposta per la figura dels mediadors i forma els estudiants perquè cooperin amb el centre a crear un millor ambient i mostrin nous camins d'entesa i comprensió entre els alumnes. En Joan Albert s'hi va apuntar tot d'una i n'Andrea fins i tot ho explica a casa seva. Sí que te'n dones compte de que les coses que importen són molt diferents de les coses que t'importaven abans. Tens molta més importància davant dels amics, dels conflictes, aprens a solucionar-los davant d'un conflicte, només donar-te en compte que ja existeix. Aprens a reaccionar abans. Si els meus germans tenen una discussió, que sol ser bastant, jo les dic que s'escoltin. A qui sí li ha canviat la vida és en Alejandra, que després que l'enviassin a mediació per una baralla, decidí que aquest era el millor camí per relacionar-se i es va fer mediadora. Llavors era una nina molt problemàtica i després d'això me sento molt bé perquè sent que les estic ajudant i que sean millors persones, així com ho soc jo ara. La solució a aquests problemes entre els estudiants és diversa, des d'una encaixada de mans a ignorar-se mútuament o al començament d'una vella amistat.